Benvinguda al nostre canal de YouTube d'Espai Yoga. Avui farem una sessió d'entre 10 i 15 minuts per despertar el cos i fer aquestes càpsules que hem creat, que es diuen KitKat Yoga, que són càpsules perquè puguis fer breaks durant el dia i puguis tenir el teu moment de moure el cos, tant a la feina com a casa, en qualsevol moment que sentis. Sí? Comencem, doncs. Ens assentem al terra, agafar una postura còmoda, que notis que les galtes del cul toquen a terra, tanca els ulls, nota la teva respiració. Si vols pots portar una mà a l'estómac, a la panxa, a la vora del melic, i notes com quan inhales pel nas, el melic surt cap enfora i quan exhales entra cap endintre. Inhales pel nas i el melic surt cap enfora i exhales i torna de nou cap endintre. Anirem respirant durant tota l'estona, inhalant pel nas i exhalant pel nas, sentint així com el teu estómac fa unes onades, notant com l'abdomen s'infla i entra de nou cap endintre. Nota segurament els sons externs i interns. Inhala una vegada més pel nas i portes la mirada a l'entrecella fent un somriure tant intern com extern. Si estàs començant el dia, per començar el dia amb energia des del teu centre, i si has començat el dia i estàs fent un break durant en qualsevol moment que sentis del dia, fas un somriure intern per visualitzar com et sents i tornar de nou i estar al teu centre. I des d'aquí, si vols vas obrint els ulls, entrellacem les mans per davant nostre, inhales i puges els braços cap amunt. Nota com pots portar els braços cap a la dreta i cap a l'esquerra lleugerament, sentint com vas obrint tot el costat dret i el costat esquerre. És com quan ens estirem i notes com vas obrint tota la teva part dels pulmons, tota la part toràcica. Inhales al centre i allargues una mica més els braços cap al munt, cap al sostre o cap al cel, i exhales i tombes lleugerament cap a un cantó, estirant bé els braços, portant les espatlles cap enrere. I inhales de nou al centre i exhales cap a l'altra banda i estires, allargues. I inhales una més al centre i exhales cap a un cantó, allargant bé tots els braços, l'esquena. I inhalem al centre i exhales una més cap a l'altra banda, estirant, allargant-te. I inhales al centre i exhalis i vas baixant les mans cap als costats del teu cos. Portes la mà dreta al terra, inhales braç esquerre amunt i estires de nou cap al costat. Continuem obrint tota la part esquerra ara. Inhales els dos braços cap amunt i exhales, portes la mà esquerra al terra i el braç dret cap al costat esquerre, fent tota la lateralització i notant com la part dreta es va obrint. I inhales al centre. I ara exhales, portes la mà esquerra cap al genoll dret i la mà dreta cap enrere. Inhales junts al centre i exhales i mires cap enrere, notant com fas la petita torsió del dia. I inhales de nou, braços amunt al centre i exhales, fas cap a l'altra banda. Mà dreta al genoll esquerre i el braç esquerre, la mà esquerra enrere. I inhales al centre i exhales, mires cap enrere. Quan més enrere miris, més actives la torsió. Tu tries la intensitat que vols. I inhales, braços amunt. I exhales, portes les mans cap endavant i ens n'anem a 4 grapes. Mira que quan estiguis a 4 grapes, les mans els canyells estiguin just a sobre de les espatlles. Portem els dits dels peus a terra i des d'aquí inhalem, mirem cap amunt, obre les espatlles i exhala, apretes bé amb les mans contra el terra i et mires al melic. I inhalem pel nas, obre bé, mirada cap amunt. I exhala,
mirada cap al malic i apretes ben les mans contra el terra. Una mica més dinàmic i inhalem, mirada cap amunt, espatlles lluny de les orelles i exhales, notes com el cul va cap endins, mirada cap al malic. I inhalem al centre, portes els ditets dels peus a terra i des d'aquí estires braç dret cap endavant i peu esquerre enrere. I inhala. I exhala, portes el colze i el genoll que es toquin al mig del cos. I inhala, estira, allarga. Super, exhala. Torna de nou al centre, fes una rodoneta. I inhala, estires braç dret i cama esquerra de nou i exhala al centre. Una més i inhala, estires i exhala, tornes de nou als 4 punts de recolzament. Si t'has desfet els dits dels peus, tornes de nou a apuntalar-los, peu dret ara i braç esquerre. I inhala aquí, troba un punt d'equilibri, si vols mirar al terra o cap endavant, tu tries. I inhala. I exhala, rodoneta, colze i genoll es toquen. I inhalem, estira, allarga. Exhala, rodoneta, que es toquin. I inhalem, estira. Una última, exhala, rodoneta. I inhala, allarga. I exhala, portes les dues mans i els dos peus a terra. I inhalem aquí. I des d'aquí puges cul cap amunt i cap enrere per anar a gos boca avall. I comences a doblegar un genoll i després l'altre. Nota com comences a activar el cos, les cames. I inhala, doblegues un genoll i exhala, doblegues l'altre. I des d'aquí camines amb les mans cap als peus i deixes caure el cap cap al terra. Respira llarg, profund. Si vols aquí pots obrir una mica les cames i doblega els genolls tant com necessitis, portant l'abdomen cap a les cuixes. I respira llarg i profund. I a poc vas pujant vèrtebra a vèrtebra fins a dalt, que l'últim que pusis sigui el cap. I obres espatlles cap enrere i inhala i exhala. Fem 3 rodonetes amb les espatlles al màxim d'enrere que puguis. I ara i canvies de sentit i tires al màxim d'endavant. Portes els braços cap endavant i la mà esquerra va cap al pectoral dret. I fas 4 voltes amb els braços. Cap enrere i ara canvies cap endavant. Continua respirant aquí. I de nou estirem els dos braços, portes la mà dreta cap al pectoral esquerre i obres cap enrere. Super, això, fer-ho durant una estona cada dia va superbé per les espatlles, ara que estem tant davant de l'ordinador o amb el telèfon. I de nou, estires braços i els baixes cap a baix. I ara des d'aquí obres lleugerament els peus a la distància de la teva pelvis, braços en creu i deixes caure els braços com sentis, cap a un cantó i cap a l'altre. Nota com tot el teu cos es va despertant cap a un cantó i cap a l'altre. Vas parant el moviment i des d'aquí ens posem al principi de l'estoreta. Farem unes quantes salutacions al sol amb unes variacions per començar el dia. I inhalem, braços amunt. Exhala, baixes amb l'esquena ben recta. Si vols, doblega genolls i porta les mans a terra. Inhala, peu dret, cap enrere. Genoll a terra i ens quedem aquí. I des d'aquí vas lleugerament cap endavant i cap enrere. Si vols, o bé portes el genoll dret a terra o si vols el pots pujar per una mica més d'intensitat. I vas portant el cos cap endavant i cap enrere.
Si portes el genoll a terra ja veuràs com la pelvis bascula cap endavant i cap enrere. Està bé, és perfecte. Continuem activant. I des d'aquí ens quedem amb la pelvis que va a direcció al terra i obrim el peu dret lleugerament cap a la dreta i obrim pit aquí. Portem el dors del peu a terra, inhala, braç esquerre cap endavant i exhala, mira cap enrere. Inhala endavant, allargues, exhala cap enrere. Inhalem endavant, exhala cap enrere, i inhales endavant i portes les dues mans a terra. I des d'aquí comencem a fer lleugerament rodonetes cap endavant i cap enrere, sí. Com tu sentis, i vas mobilitzant el cap, el cos i canvies de sentit cap a l'altra banda. Super! Ens quedem al centre, apuntant al peu dret i portes el peu esquerre cap enrere i hi vas cap a gos boca avall. Estira bé, apreta bé amb les mans contra el terra, els talons volen anar a tocar el terra i apretes el baix ventre cap endins per portar el pit direcció tant a terra com a les cuixes. Inhalem aquí. Exhala i portes el peu dret cap endavant. Estira la cama esquerra i inhala braços amunt. Super! Apreta bé baix ventre cap endins i inhales aquí. I exhales, mires cap a la dreta portant els braços en creu. I inhales braços amunt. Exhala, mires enrere, braços en creu. I inhales. Mires amunt, braços al cel, i exhales, portes el peu dret cap enrere per anar a gos boca avall. I inhalem aquí, i exhala, vas caminant amb els peus cap a les mans. Doblega genolls i comences a pujar vèrtebra a vèrtebra fins a dalt. Fem l'altra cama i inhalem braços amunt. Exhales, baixes amb l'esquena ben recta i portes les mans al terra. Peu esquerre cap enrere. Genoll a terra. Si abans has portat el genoll a terra, el portes de nou. Si abans l'has pujat, el puges. I anem cap endavant i cap enrere. I inhales i exhales. Vas sentint la respiració cap amunt. Inhalant i exhalant. Nota que si abans has portat el genoll el genoll dret al terra, ara continua, fes-ho igual. I vas portant tot el cos endavant i enrere per activar les cames. Ens quedem al centre i portes el peu dret cap a la punta de l'estoreta dreta. Obres pit aquí i comencem a fer aquestes rodonetes petites que hem fet abans. Si vols et pots imaginar que tens en el melic un bolígraf o un color i vas fent rodonetes amb el melic. I així tot el cos s'anirà movent. I vas cap a l'altra banda. Respira profund. I inhales. Ens quedem al centre, apuntant al peu esquerre i anem cap a gos boca avall. Obre bé els dits de les mans, talons direcció al terra, espatlles lluny de les orelles. I des d'aquí portes el peu esquerre entremig de les mans. Estira bé la cama dreta i inhalem braços amunt, estira, allarga't. Super! Baixa una mica més si vols una mica més d'intensitat. I inhala aquí, exhales, obres cap al cantó esquerre, mirada cap enrere. I inhalem braços amunt. Exhala, mira cap enrere, braços en creu. Una més, i inhalem braços amunt. Exhala, braços en creu. I inhalem amunt. I portes les mans cap al terra, gos boca avall. Respira aquí. I inhala. I exhala, portem els genolls a terra, cul cap als talons i ens anem
a seure sobre els talons. I des d'aquí, inhales braços cap endavant i portes el braç dret per sobre de l'esquerra. Doblegues els colzes i o bé portes dors de la mà que es toquin entre elles o si vols ja pel mig de les mans que es toquin. I des d'aquí puges colzes cap amunt. Inhala i exhala. Si vols una mica més d'intensitat, pots portar les mans cap endavant i els colzes a l'alçada del nas. Tu tries. I inhales aquí i portes tota la respiració cap als omoplats, cap a darrere de l'esquena. I inhala, una més, va. Exhala, deixes anar. Portem els braços en creu i ara aquest cop portes l'esquerra per sobre del dret i doblegues colzes. La mateixa variant que has fet abans, o bé dors de les mans que es toquin o pel mig de les mans que es toquin. Inhales, puges colzes cap amunt i exhales, si vols una mica més d'intensitat, colzes a l'alçada del nas i les mans van lleugerament cap endavant. I inhala cap als omoplats. Exhala aquí. Una més. I inhala una mica més amunt per activar i obrir tota la part dels omoplats. I exhala. Deixes anar. Si vols fas 3 rodones cap enrere i 3 cap endavant. Ens anem a seure. I des d'aquí tanques els ulls, portes aquest somriure intern a dins teu, notes com el teu cos ja s'ha activat, s'ha mobilitzat. I desitjo que passis un bon dia, que el continuïs o que el comencis amb un gran somriure i des del teu cor. I recorda que durant tot el dia ves tenint els teus petits breaks, el teu petit KitKat per tu. També recordar-vos que a Espai Ioga tenim classes cada setmana online a través de Zoom, o sigui que si vols passa't per la web d'Espai Ioga, que en allà tens tota la informació que necessites. Fins ara! Namaste!